El nou mòdul d'ordres Clíniques Express estrena noves botoneres per tal de facilitar la generació del pla conjunt de prestacions que genera el professional. Les noves opcions incorporades les visualitzem en forma de botoneres en el marge inferior dret de la pantalla. Les noves icones o botons són d'esquerra a dreta, un botó amb la imatge d'una ambulància per realitzar les sol·licituds de trasllat, un botó amb el textual FDR per realitzar peticions o formularis de diagnòstic ràpid i que actualment està en construcció, un botó amb la imatge d'un disquet per guardar els canvis introduïts al nou pla, un altre amb la imatge d'un llapis per poder editar o personalitzar les instruccions de cada prestació del pla, el ja clàssic botó per enviar el pla als usuaris amb la imatge d'un sobre, un botó amb la imatge de l'UPA per visualitzar el pla amb les prestacions generades i un darrer amb la imatge d'una impressora per poder-lo imprimir en considerar-lo finalitzat. El botó en forma d'ambulància ens obre la pantalla de sol·licitud de per tal que, si ho desitgem, en puguem generar i o imprimir-ne una. El botó amb el textual FDR ens mostrarà en un futur no gaire llunyà l'opció de generar una prestació o formulari de diagnòstic ràpid, però de moment ens mostra únicament un missatge que ens explica que la pantalla està en construcció. El botó en forma de disquet adquireix un fons de color verd quan el pla conté alguna prestació generada per tal que la puguem editar, visualitzar, imprimir o guardar. El botó amb la icona d'un full i un llapis, com en altres pantalles de l'ECAP, ens permet editar continguts generats i, en el cas de les peticions express, ens condueix al detall de les prestacions demanades al pla, permetent modificar, a criteri clínic, el textual que per defecte s'ha generat en el camp Instruccions de la prestació pel pacient. L'edició de les instruccions les podrem fer directament sobre el camp corresponent o en una pantalla d'edició més àmplia a la que accedirem en fer-hi doble clic. Aquesta eina ens permet personalitzar les instruccions sobre les prestacions demanades, per tal que el professional de taulell o bé el mateix usuari coneguin quins requisits s'han de complir en la programació o realització de la prestació demanada per al professional assistencial. El següent botó en forma de sobre ens permet enviar el pla amb les peticions express contingudes als usuaris que han donat el seu vistiplau per tal que la segueixin directament o bé generar una tasca administrativa al personal de GIS per tal que puguin ser ateses del taulell. En dos casos es procedirà segons les instruccions que ha escrit prèviament el professional en el camp Instruccions de la prestació pel pacient i la conveniència de l'usuari. El botó en forma de full amb lupa superposada ens permet visualitzar el full amb el pla generat per tal que el professional el pugui revisar i entregar en format imprès a l'usuari, si així ho desitja, per tal que aquest pugui conèixer els continguts i o el pugui portar fins al tolell perquè, si s'escau, se li puguin programar les prestacions que així ho requereixin. El botó en forma d'impressora imprimirà de forma automàtica el full amb les prestacions demanades.